de models i de marcs d'anàlisi que ens han ofert. El Centre Societal UNED de Tortosa ha obert el termini de matriculació al curs de la UNED Sènior que començarà a l'Hospitalet de l'Infant a partir del dimarts 13 de febrer i finalitzarà el 4 de juny amb una visita al taller. Aquest segon quadrimestre s'oferirà el curs Mites, Contes i Llegendes els dimarts de 4:45 a 8:45 de la tarda a l'aula sènior de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, ubicada a l'Institut Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant. El curs està dirigit a persones majors de 55 anys i pretén exposar aquells elements que ajuden a diferenciar entre els mites dels pobles del món antic, del medieval i l'actual, i també apropar la cultura prehispànica, africana i xinesa. Amb aquest curs es vol oferir no només coneixements i aprenentatges sobre aquesta matèria, sinó també un lloc de debat, reflexió i trobada intergeneracional. La inscripció es pot fer fins l'1 de març mitjançant la pàgina web de la UNED o bé, de manera presencial, al centre de la UNED a Tortosa. Tots els cursos de la UNED Sènior s'imparteixen en sessions setmanals de 2 hores i tots els estudiants que al final de les 30 hores del curs acrediten la seva assistència reben un reconeixement acadèmic.